El derbi de la Comunitat va tindre 3 gols, però pogueren ser molts més. Fins a 4 pals van poder veure en el partit. Primer, Nihat estigui a punt de sorprendre Hildebrand amb esta falta. Poc després, Baraja va poder empatar amb un fort llançament de molt lluny. Arribant al descans, de nou, el turc del Villarreal erra de manera incomprensible i en la jugada que precedia el 3-0, Cani estava ja un valor precís al travesser. Desficiós estava el Villarreal perquè començarà el derbi, ansia que no bloqueja els groguets. La mostra la jugada de Pires en el primer gol. Pared amb Bruno, retallada de Nihat i excel·lent col·locació del francès. 1-0 als 6 minuts. Pires es congracia amb la parròquia. La resposta del València la posà Baraja per a l'estirada de Diego López. I si els porters no arribaven, estaven els pals. El trobà Nihat a la treta d'una falta. I Baraja, l'únic del València a xutar, es trobà amb Diego i el travesser. El mejor partido de la temporada y el 3-0 es corto a los méritos que hemos hecho, la verdad. L'hauria pogut augmentar Nihat amb esta falta i a la fi d'un contracolp que de nou acaba al pal. En la represa el xut de Cani al travesser. Del córner posterior va néixer la rematada de Capdevila. Primer gol en Lliga i partit sentenciat. Estamos mal y no acabamos de coger el mejor juego y estamos a muchos puntos de los de arriba y a pocos de los de abajo. La necessitat dels rivals obria espais per al joc dels groguets. Era el preludi del tercer gol. Esta volta sí, Nihat a temperar i marcar. 3-0. La futura paternitat no li lleva l'olfacte. El turc ja porta 11 dianes. Rossi també va tindre la seua, però ahir no l'encertà. El Madrigal repartia olers i Pires molts ànims. Ànimo, Fabri. Ànims de Pires a la fi d'un partit que precisament va arrencar amb els groguets eixint al camp amb camisetes per a recordar Fabrizio Fuentes, absent per una lesió al genoll. Al final li regalaren la victòria. El regal per al Madrigal va ser la reaparició de Gonzalo Rodríguez. L'afició l'ovacionà quan Pires li donà el testimoni en el moment de xafar el Madrigal, ni més ni menys que 7 mesos després. Nada más jugar 2 o 3 minutos a mí me servía porque bueno, volví a jugar, volví a estar en contacto. Muy buena cosa, muy buena. Volver a estar en contacto con la gente en el campo, así que muy contento. Hacía rato no me ponía la piel de gallina así en un campo, así que la verdad muy contento por el recibimiento de la gente. I a les banquetes del Madrigal també es van viure 2 pel·lícules completament diferents. Els semblants de Pellegrini i Koeman foren la cara i la creu. Son imatges contraposades. La de Pellegrini es la de la victoria. Yo estaba muy confiado que íbamos a hacer un muy buen partido. Y la de Koeman es la de la derrota. Muy jodido. Y creo es normal, ¿no? 2 entrenadors i 2 estats d'ànims diferents. Com diferent va ser també el tracte que tots 2 equips van donar al baló. Un Villarreal que lo presionó en forma constante, no lo dejó pensar ni jugar, y con la pelota hicimos muchísimo daño. El València, d'altra banda, va entropessar contínuament i no només amb l'àrbitre. A Koeman no li quedava més que reconèixer el que era evident. Viendo el partido de hoy, tengo que reconocer que Villarreal es más equipo, es mejor equipo que ha demostrado hoy. La sinceritat de Koeman i jugades com esta de Rossi deixen ben clar que ahir el partit només va tindre un color, el groguet.